Esforç Menorquí de Cooperació és l'associació que s'encarrega de dur a terme les accions de cooperació de les administracions públiques de Menorca. Vam veure que era important que el fons es centrés a fer feina amb els principals reptes que en aquests moments té la humanitat, i un d'aquests reptes és el de migracions. Podríem dir que el repte de la mediació és transformar els possibles conflictes socials en una oportunitat on totes les persones implicades no només es coneguin, sinó que també es reconeguin, aprenguin les unes de les altres i cooperin per arribar al bé comú. Cies Vial Martí fa uns quants anys que està vivint una nova realitat. Aquesta arribada de famílies estrangeres durant tot el curs escolar. Això és un gran repte per tot l'equip educatiu, ja que suposa una diversitat de llengües, de cultures, una varietat de coneixements, de situacions familiars, d'expectatives dintre d'una aula. Per això és fonamental no deixar que tot l'èxit o fracàs d'aquests adolescents recaigui damunt del centre educatiu. Per això el que hem estat fent des del programa CUIM ha estat una intervenció d'Educació 360 i treball en xarxa amb coordinació amb l'administració, les famílies, el centre educatiu, els equipaments culturals i esportius del municipi. I vam veure molt clarament que hi havia una necessitat comunitària de com se podia atendre en aquest alumnat i aquesta família. Aquest centre, sobretot té alumnat del municipi, de Ferreries i del Mercadal, i el Mercadal en els últims estudis és el municipi que més afluència ha tingut de població migrant. Dèiem que tots els serveis comunitaris que hi havia hagut a nivell municipal consideraven que segurament no s'arribava a fer un acompanyament més respectuós i adequat cap a aquestes famílies. No només és que arriba l'alumne, l'alumne arriba en un context nou, en tots els sentits, però la família què? I la família hi ha molt de desconeixement de com funcionen els serveis, el dia a dia, gestions tan bàsiques com anar a nivell sanitari, escriure's el padró. En aquests darrers 2 anys realment han notat un increment important. Nosaltres hem passat de tenir entre 6, 7, màxim 8 alumnes a enguany que n'han tingut 23. En esta situación lo que genera es que servicios que tradicionalmente ya estaban en marcha, pero muy limitados, se tienen que ampliar, y lugares donde antes no existían esas problemáticas, no tenían llegada de extranjeros y ahora empiezan a llegar cada vez más. Hay que intentar concienciarnos de que eso es una necesidad que va a ser cada vez mayor. Eso hay mucho trabajo que hacer a nivel social, porque tú necesitas que esas personas estén bien para que no se vayan desplazando hacia una zona de exclusión social que acaben convirtiéndoles en una sociedad que ya de por sí és vulnerable. Van creure que era molt important l'acompanyament tant d'aquest alumnat com de les famílies es fes d'una manera molt més integral que no es feia, ja que amb els recursos que comptaven fins ara no eren suficients per vetllar per una bona integració d'aquestes persones. Principalment millorar l'acollida de les persones nouvingudes, tant dintre com fora del centre. I també aconseguir la cohesió social entre iguals i dins la comunitat de Menorca i l'èxit educatiu per a tots els alumnes. També volíem poder oferir referents positius que els acompanyin en el dol múltiple que estan vivint quan arriben aquí a Menorca. Fomentar la convivència i l'ús de la llengua també fora del centre, evitar l'exclusió social dels alumnes nouvinguts, millorar també la comunicació amb les famílies i la seva participació i coordinar-nos i ampliar els recursos externs existents.
I tant, perquè els recursos que ofereix Conselleria d'Educació són molt pocs referents a l'alumnat nouvingut. Clar, no té en compte que al llarg del curs hi ha aquest degoteig d'alumnat nouvingut i, per tant, aquestes hores que mos dona ja no mos basta. Enguany hem tingut la sort de tenir en el nostre centre, com a centre pilot, el programa Acollim, que ha estat una cosa fantàstica i que ens ha baratat moltíssim respecte a l'any passat les relacions, les famílies i amb els mateixos alumnes. Nosaltres aquí no tenim temps de poder fer aquesta feina tan necessària en l'acollida també de les famílies. En molts dels moments, la Marga ha estat una figura molt visible, no?, des del centre, i ha estat una figura en què tot el professorat ha pogut anar a demanar, a assessorar-se, a valorar, i això realment ha estat molt enriquidor. Ha estat un projecte que ha estat complementari a la feina que nosaltres fèiem en coordinació amb els instituts, perquè ha pogut atendre famílies que són d'incorporació tardana a l'institut, en què nosaltres tal vegada no podem arribar a aquestes famílies per treballar més inclusió, i amb la Marga hem anat coordinant i hem anat treballant de manera molt propera a les famílies sense qui nosaltres també treballem altres aspectes i s'ha pogut complementar amb aquest projecte. Jo crec que la figura de la Marga està fonamental en poder tenir aquesta disponibilitat, no? Aquesta flexibilitat i aquesta disponibilitat que les famílies agraeixen. Aquest acompanyament no només a l'alumnat, no? Sinó a la família amb hores que no siguin dins de franja horària laboral, no?, d'administració. Això ha estat fonamental. Poder tenir aquesta figura ens ha permès que els alumnes tinguessin sempre la informació, que a vegades ens hi falta, la informació d'allò que la societat es pot aportar pel que fa a activitats saludables. Una llengua no s'aprèn només a l'escola, sinó que s'ha d'aprendre a tot l'entorn. Ha estat una manera en què les famílies s'han aprovat molt en el servei, gràcies també a la Marga, que ha estat com el vincle entre els altres serveis, no només serveis socials, sinó joventut o altres serveis com orientació laboral, i els he fet com de pont. Hem de pensar que aquest alumnat arriba d'uns països que són molt diferents, en molts de casos, amb llengües diferents, amb estructures socials diferents, que deixen allà tot. Moltes vegades ho deixen pràcticament tot. Arriben a Espanya en general i a Menorca en particular amb un procés de dol, perquè han perdut tot això. I es troben un sistema educatiu totalment diferent, es troben que han de partir de zero, unes relacions que són tan importants en aquest moment amb els seus iguals, i es troben amb, a més, que no entenen la llengua. Per tant, aquest procés de dol l'hem de tractar. Con el idioma, pues, he estado avanzando mucho. Ahora sé algunas palabras que antes no sabía y me siento feliz porque he avanzado mucho desde que llegué. És clau que no només se sentin els alumnes integrats aquí a l'entorn educatiu, sinó que a més els capvespres puguin tenir espais lúdics on realment coneguin també altres maneres de fer. Bàsicament, a l'alumnat li falten referents per les situacions que viuen i, per tant, quan no hi ha referent, no hi ha un projecte de vida, no hi ha uns objectius, no hi ha un acompanyament. En primer terme, és clar que la necessitat és poder entrar a les classes, poder, per tant, dominar l'instrument lingüístic. Això és evident, ells ho necessiten perquè venen molt motivats a no perdre el curs, però l'altra necessitat que també manifesten és tenir aquests moments de relació amb iguals, de poder expressar allò que senten. Hem fet des de reunions de benvinguda amb les famílies, tant individuals com grupals, per presentar el centre i el sistema educatiu espanyol, seguiment del procés d'adaptació dels alumnes nouvinguts i acompanyament a l'inici del contacte amb extraescolars, siguin activitats esportives, de música, contacte amb entitats com el Casal, la Creu Roja o serveis d'orientació laboral, entre altres. També hem fet diverses visites i excursions per conèixer més la cultura de Menorca i diverses exposicions, tallers i formacions en el centre per prevenir i facilitar una bona convivència. Des del Fons Menorquí de Cooperació em van contactar per dur a terme unes sessions introductòries d'educació antiracista a l'Institut de Ferreries. Em va semblar molt important que des de la direcció es detectés la necessitat de la formació, ja que habitualment hi ha moltes resistències a admetre aquestes mancances. Per combatre actituds racistes al centre educatiu es necessita formació i diàleg.
La població local sempre demana a la població migrada que faci un esforç i poques vegades es pensa que la població local també ha de posar de la seva part. Nos hemos dado la mano juntos, tanto en el instituto, el Fons Menorquí, la Cruz Roja, y de ahí van a salir más actividades de ocio con jóvenes que antes no nos conocían. Bueno, con estas actividades conocí más gente, tuve más amigos y aprendí más sobre la cultura y el idioma. Sí, me ayudó bastante también a conocer a nuevos amigos, a hacer amigos ahí y interactuar más. L'any passat no hem arribat a moltes activitats, però enguany hem fet molts. És el primer any que faig activitats a l'estiu i he passat superbé. Ens ajuda a aprendre la llengua, l'idioma per fer activitats amb la gent, per conèixer molta gent i amics i amigues, perquè si has de xerrar la llengua, no pots fer-hi. Este verano me he apuntado en una actividad que se llama Estudios para Crecer y estoy ayudando en la Cruz Roja, haciendo diferentes actividades. La principal sería entregar comida a diferentes domicilios. Establir activitats per sentir-nos. Sí, considerant que sí que s'han assolit els objectius, perquè hem pogut veure tot el procés d'adaptació que han fet els alumnes i les famílies des del principi de curs fins ara, i sobretot aquest estiu. I també aquesta part de sensibilització en l'equip educatiu del centre, gràcies a CIES Via el Martí, en el Fons Menorquí de Cooperació i en els serveis externs que han facilitat aquesta feina. Amb la figura de l'orientadora comunitària, aquesta acollida se fa d'una manera molt integral, se fa dins del centre i fora del centre, perquè hi ha un acompanyament fora de l'horari lectiu, tant de l'alumnat com de les famílies. Pensant que és clau per poder donar resposta a les necessitats de l'alumnat i de les famílies nouvingudes, però també del professorat i dels centres educatius. Per tant, volem, insistim i veiem imprescindible que hi hagi aquesta continuïtat d'aquest programa CUIM, del Fons Menorquí de Cooperació, juntament del Consell Insular. Aquest projecte ha de continuar perquè tota la feina que s'ha fet enguany ha de tenir continuïtat. Aquestes famílies són nouvingudes i seguiran sent nouvingudes, n'arribaran d'altres i per tant és d'absoluta necessitat que el projecte pugui seguir i la figura de l'orientadora comunitària pugui ser aquí dintre i pugui seguir fent tota la feina que ha fet al llarg d'aquest curs passat per realment recollir ja resultats. Ja començar a veure que aquesta integració és natural, és sana i aquestes famílies i amb els seus fills i filles se puguin desenvolupar dins l'entorn dels municipis sense cap tipus de problema.